Arrenquem doncs una nova edició del Cuina de Prop. Avui ens acompanya una persona que normalment la poden veure darrere d'un mostrador com aquest. És una gran experta en peix i marisc i bé, segurament el sona a la seva cara. Ella és la Marta Pujol, l'encarregada de la peixateria del Condis de Collfabà. Marta, què tal? Com anem? Hola, bona tarda. Molt contents de tenir-te aquí. T'estrenes als fogons de la Cuina de Prop. Sí. I què ens faràs avui? Explica'ns. Avui farem un rap al romesco calent. Molt bé, perfecte. Ens expliques quins ingredients necessitem? Sí. Per fer el rap al romesco calent, primer de tot, el més important és confeccionar el romesco, que és la base d'aquest plat. I per tant, en el romesco, com tots ja sabem, tothom el fa diferent, aquest romesco és per anar al forn i és un romesco una mica diferent dels altres. Molt bé. Per tant, aquest romesco porta pa torrat, que es posa al final, porta ametlles, porta avellanes... Marta, dir-te que aquestes ametlles i avellanes les hem anat a buscar a Maria Àngels Llegums. Sí, porta ou, que és la fase última quan s'està triturant, porta una nyora, porta tomàquets i porta alls. Molt bé, això per fer el romesco. I oli d'oliva. Fantàstic. Sí. Què necessitem més per completar el plat? Aleshores, agafem... Necessitarem el rap, no?, que el tenim aquí. El rap, que... Ara el fregirem, primer... El protagonista del plat, com que diu, que ens el deixava. Perquè si no hi ha el rap no podem fer rap al romesco. I veig que també tenim una nyora per aquí, no? La nyora aquesta s'està aquí una miqueta estovant per tal de poder treure les petites de dins i llavors nosaltres poder-los calibar. I la farina, perquè després explicarem que enfarinarem aquest rap. És per enfarinar el rap, però d'una manera molt particular. És a dir, l'oli ha d'estar molt calent i simplement és sellar-lo. Molt bé. Ens ho expliques ara perquè tu, qui millor que tu per saber on hem comprat aquests ingredients, segurament ja deu saber d'on són, no? D'on provenen. Sí, home, de la peixateria de Collfabà. Exactament. Nosaltres anem a veure... Del Condis de Collfabà. Exactament. Doncs com sempre, com molt bé diu la Marta, anem al Condis de Collfabà on hem comprat aquests ingredients. El teu Condis de Collfabà t'ofereix aquest espai. La Marta, la peixatera de Collfabà, avui és la nostra cuinera en el Cuinar de Prop, així que m'ha encarregat que vingui a comprar tots els ingredients i de pas anem també a saludar-la, així que anem cap a dins. Hola, Marta. Hola, Laura. Bon dia. Vinc a agafar els ingredients perquè ens cuinis avui a Cuina de Prop, així que vinc a buscar-te el rap. Molt bé. Sí? Val. Farem un rap per 4 persones. Val. Llavors, com tu ets la cuinera, tu ets l'experta, llavors, més o menys, si me'l prepares... Molt bé. Sí? Val. Agafarem una cua de rap per 4 persones, que la farem a rodanxes. Perfecte. Imagino que ja ho tens tot a punt, jo ara vinc a comprar-te els ingredients ja per portar-t'ho de la cuina i que tu no t'hagis de preocupar de res. Molt bé. Doncs ja està. Perfecte. Val. Doncs mentre vas a comprar tot l'altre, si vols, jo et vaig tallant el rap i el passes a recollir. Perfecte. Moltes gràcies, Marta. Fins ara. Adéu. I la nostra salsa de romesco ha de portar tomàquets i un cap d'all. I en el nostre romesco no pot faltar nyores. Necessitarem oli suau, per exemple, aquest de Condis que tenim aquí, que a més és sense gluten. I vinagre blanc. I per rebossar el rap, farina. I per decorar el nostre rap, una mica de mongeta tendra. I per la guarnició, un arròs especial, com per exemple el que podem trobar en el Condis de Collfabà, que és aquest especial, com podeu veure, per amanides i guarnicions. Molt bé. Perfecte, Marta. Doncs vinga, Laura, bon dia, T'ho vaig a portar cap a la cuina. Fins després. Adéu. Jo ja tinc tots els ingredients d'avui, així que vaig directe cap al plató de Cuina de Prop perquè puguin cuinar. Ens trobareu al carrer del Pont de Can Bernet de Sant Cugat, al costat del Pirulí de Collfabà. Doncs bé, estem aquí amb la Marta Pujol del Condis de Collfabà, l'encarregada de la peixateria del Condis. Ens farà un rap amb salsa de romesco calent. Sí. I mentrestant nosaltres ja ens hem avançat i hem posat a bullir aquesta olla. Sí. Per què, Marta? Explica'ns. Aquesta olla està bullint aigua amb un grapadet de sal, que ara li posarem. Molt bé. I aquesta aigua servirà per bullir aquest arròs de colors. És la guarnició que va amb aquest rap. Molt bé. Cadascú pot posar el que vulgui. Es poden posar unes seques saltejades, es poden posar diverses coses, però és un matonet d'arròs i queda molt bé fet al forn. Perfecte. I aleshores també tenim una mongeta tendra al punt, diguéssim, de verdor, per donar color al plat. Molt bé. Aquesta mongeta s'ha bullit molt poc, simplement escaldada, i aleshores quan muntarem el plat
prèviament se salteja amb una miqueta de llets. Molt bé. I es guarneix el plat. I llavors serà la decoració d'aquest plat. I això és la decoració d'aquest plat, que és un plat molt senzill. Molt bé. Posem l'arròs, doncs, i així ja anirem fent. Molt bé. Per quantes persones has pensat aquest plat, Rosa? Aquest plat està pensat... Ai, Marta, perdona. No. Aquest plat està pensat per 4 persones. Molt bé. Veus? 2, 4, 6, 8 talles. Molt bé. Val? I aquí a l'arròs, per 4 matonets d'arròs. Fantàstic. Doncs som-hi. Tirem ja. Va. I així, això ja es va fent. Molt bé. Mentrestant s'està escalfant l'oli. Sí. Oli d'oliva. Que li posem una mica més de... Sí, ha d'anar bastant fort. De canya en aquest foc. Sí. Molt bé, fantàstic. Aleshores, quan aquest oli bulleixi, que és oli d'oliva del 04... Sí. Val? Perquè el peix, evidentment, és molt més bo fregit amb oli d'oliva que amb oli de girassol. Molt bé. El gust canvia. Nosaltres agafem el rap. I aleshores agafem la sal. Molt bé. Com hem de demanar que ens posin aquest rap a la peixateria? Mira, Marta. Quan aneu a la peixateria demaneu una cua de rap, segons els que sigueu, o talls de rap sueltos, el que necessiteu. Molt bé. I que siguin amb l'os. En aquí, sí, en aquí veureu que hi ha uns quants talls amb l'os i hi ha la part de la cua. Molt bé. Però la cocció és el mateix. Sempre és més bo amb l'os perquè l'os té cartílag i aleshores deixa un gust diferent quan el fregeixes. Doncs no queda bé. Mai ressec. Anotat, doncs amb l'os, no se n'oblidin. Llavors tirem sal. Molt bé. Tirem pebre. Perfecte. Una miqueta, tampoc molt, perquè quan fem el romesco ja s'enfortirà quan el posem al forn. Clar, ja tindrà el gust potent. Sí. Molt bé. Val. I ara faràs, l'enfarinaràs? Sí, i ara l'enfarinem una miqueta i el fregim. Molt bé. L'oli, veus, ha d'estar ben calent perquè simplement el que fem és sellar el rap. Perfecte. Perquè si el coem molt, el que passa és que aleshores al posar-lo al forn queda ressec. Clar, molt important doncs no passar-nos aquí. No, l'oli ben calent i simplement sellar-lo. Molt bé, marcar-lo. Marcar-lo, exacte. Marcar-lo, que quedi una crosteta per fora. Perquè s'acaba de coure el forn. Exactament. Molt bé. És un plat que fas habitualment a casa, Marta? Bueno, és un plat que fa molts anys que a casa el fem, però simplement que quan arriben aquestes festes... Clar que sí. Com el rap és una cosa doncs, que fa més de festa, no? Molt bé. Ja que és un preu sempre més car que altres peixos, doncs la gent aquests dies aprofita doncs, per fer alguna cosa diferent. Molt bé. I hem pensat de fer aquest plat perquè és molt fàcil i és molt bo. Doncs aquest rap pràcticament ja li queda poquíssim, ja quasi bé està fet, perquè la qüestió és fer-lo poquet. Molt bé. Val? Ho deixarem una mica més perquè ha d'agafar una mica de color, perquè aquesta aigüeta que treu el rap és la seva aigua i llavors és quan comença a fer la crosta. Molt bé. Però tampoc molt, eh? El anem girant, doncs. Ja està, traurem. I ara ja l'enretiraràs. Ara ja el retirem. Molt bé. I un cop fet això ja anirem a pel romesco. Sí, ara farem el romesco. Que evidentment el romesco és també molt senzill de fer i el que més crea l'elaboració és poder-lo lligar per tal de que pugui anar al forn. Molt bé, aquí hi ha la clau de tot. Clar, aquí és la cosa que costa una mica. I a més avui tenim públic, eh, Marta? Sí. Han vingut a veure la Rosa i l'Eduard, que els tenim aquí amb Esquerra tots expectants. Home, és que si no... Prenent nota, a veure si el faran o no. Home, si no, a casa. Si no venien ells, jo no vinc, eh? Vull dir, això està clar, eh? Aneu en pack, eh? Molt clar, bé. És un pack. Moltes gràcies també per ser-hi. Doncs i ara, molt bé, ja tenim l'últim tall de rap. Bé. Perfecte, i així ja taparo... Podem retirar. El foc. No cremis. Molt bé. Val. I ara és el moment de fer el romesco. Val. Aleshores, el romesco normalment el típic és fer-ho amb una cassola de fang. Sí. Aguanta l'escalfor, és més sofert. I sembla que els menjars, sempre s'ha dit que amb la cassola de fang queden més bons. Molt bé. Llavors, com és un romesco és una cosa molt antiga, doncs ho fem cassola amb una cassola de fang. Molt bé. Aleshores, posem els tomàquets. Això està fet, diguéssim, de 4 a 6 persones, la quantitat per fer el romesco suficient per anar al forn, que quan surti ja puguem emplatar. Molt bé. El tomàquet és bo que sigui una miqueta madur, per tal de que s'escalivi bé.
Molt fan, bé. Es punxa, llavors el tomàquet fa una miqueta d'aigüeta i la deixa anar en l'oli. Llavors bé. Es desenganxa quan ja està escalivat la pell del tomàquet. Molt bé. Val? Aleshores, aquí posarem uns 4 o 5 grans d'all pelats. Molt bé, sí. Pelats. Tu mateixa, molt bé. Ara ja estàs com a casa teva, eh? Marta, ja veig que ja ho domines, eh? Sí, home, el que passa que amb aquest ganivet no vaig gaire bé, però bueno, ja en trobarem. Clar, de romesco, cadascú a casa seva, suposo que fa la seva versió. Sí. Avui veiem quina és la versió de la Marta, perquè hi ha gent que hi posa tomàquets, d'altres que no en posen. Sí, pebrot vermell sec, hi ha moltes classes. Hi ha múltiples varietats, l'all cru, sí. Escalivat, fregit, sí. No? Avellanes, sí. Ametlles, només sí. Avellanes, hi ha tantes possibilitats. Sí. Hi ha gent que fa, per exemple, el romesco que es mengen els calçots, típic de Valls, pues és un romesco que més avinagrat, cosa que aquest no el podem posar perquè després si posem al forn doncs fa una bafarada que no és agradable, llavors simplement se n'hi ha de posar una miqueta quan estigui fet. Molt bé. Bé. Per tant, no és un romesco que podríem utilitzar pels calçots aquest, eh? Falta vinagre. Faltaria o sigui, aquest punt de... I més claret. Molt bé. Tindria que ser. Val? Molt bé. Bueno, ara ja tenim això, això. Tenim l'anyora, que l'hem estovat prèviament. Sí. I traiem solo de dins. Val? Ha de quedar neta, perquè... Molt bé. I després hi posarem... A veure, jo ho faig grapadets, però normalment sí. Per 6 persones, si es fa un romesco, doncs són 12, 13, 15 avellanes. Molt bé. Un grapadet, si n'hi va més una que una altra, no passa res. Doncs un grapadet d'avellanes. Un grapadet. Unes quantes ametlles, això sí, pelades. Marta, dir-te que aquestes ametlles i avellanes les hem anat a buscar a Maria Àngels Llegums. Si n'hi va una sense pelar, tampoc passa res. Això és com la poció del Panoràmics de l'Astèrix, eh? Aquí cadascú va posant, va traient... Clar. El romesco... I a veure com surt. Boníssim et sortirà, Marta. Sí, surt boníssim. Segur. Vull dir, cada romesco és diferent, però després també hi ha romescos que venen preparats, com els romescos que venen al supermercat. En aquest cas, el de la Casa Condis també és molt bo. Molt bé, si algun dia doncs anem una mica més de bòlit, no? El comprem. És el que podria dir. Si això us ho voleu estalviar, jo ho he explicat, però també es pot posar un romesco i ja fet. Molt bé. Que avui dia doncs, també n'hi ha de tant. Molt bons, també ja preparats. Molt bons. Molt bé. Veig que vas pelant les ametlles, no? També les sí. Anem posant. Ja tenim les ametlles. També més o menys un grapadet, com sí. Hem fet amb les avellanes. Sí, 15 o 16 ametlles molt i 15 bé. O 16 avellanes. Perfecte. 4 granets d'all, 3 tomàquets madusos. Molt bé. I què ens faltarà ara? I l'oli. L'oli. Oli d'oliva. També molt important. Molt important. Llavors l'oli, el que farem serà que es posa un ditet d'oli a sota la cassola, perquè aquest oli és el que farà que s'escalivi el forn. Molt bé. Val? Bueno, llavors ara posarem el romesco al forn. Perfecte. I quanta estona el tindrem, això? Aquest romesco, una vegada el forn estigui ja calent, un sí. Forn de casa... Uns 180 graus, sí, més o menys. Sí, uns 180 graus. Aleshores el poseu al mig, sí. Per la part de dalt i per la part de baix. Molt bé. A uns 170, 180 graus, durant 10 minuts i anar-ho vigilant. Molt bé. Quan vosaltres veieu que l'all comença a durar-se, les ametlles i avellanes no són cremades però canvien de color, sí. Això es posa molt fosc i això comença a estovar-se. Ho punxeu i si veieu que el tomàquet ja està tovet, que després al refredar-se es pot pelar, ja podeu retirar-lo. És el moment de treure-ho. Sí, molt i deixar-ho refredar un bon rato. Una bona estona... Clar, perquè llavors és quan anirem a fer, a confeccionar el romesco. Perfecte, doncs ho posem cap al forn, Marta? Molt bé. Som-hi. Jo te l'obro. I tu mateixa. I esperem... Uns 10 minutets, més o menys. El anem vigilant. El anem vigilant. I no sé si coneixes la nostra secció de l'ou ferrat, Marta. Bueno, n'he sentit a parlar. N'he sentit a parlar, sí. No? Que sí. Alguna vegada enganyem algú sí. Per poder fer l'ou sí. Ferrat. Doncs nosaltres, si et sembla bé, mentre es couen doncs, tots sí. Aquests ingredients pel romesco, anirem a veure la secció de l'ou ferrat. Ah, molt bé. Qui li haurà tocat avui. Val. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Doncs bé, ja ho veieu, qui hem enganyat avui? L'equip del Condis de Collfabà, al complet estem aquí, tenim l'Eduard, el propietari. Què tal, sí. Com estàs? Molt bé, hola, bona tarda. Moltes gràcies, també la Rosa, la responsable del Condis de Collfabà.
Ets el responsable de fer-nos l'ou ferrat d'avui. Molt bé, em sembla perfecte. Som-hi, doncs? Som-hi. Vinga, va, anem a buscar l'ou. I a veure què tal et queda, Eduard. Doncs anem a veure. Fiquem aquí el foc, surt una miqueta de fum. Molt bé. Deixem per aquí. Molt bé. Una miqueta de sal. Que la tenim per aquí. Molt bé. Això està bé. Com tenim l'oli? Sí, sembla que està bastant bé. Doncs som-hi, va, a veure què tal. Cuines molt a casa, Eduard? Bueno, una miqueta. Sí. Sí, no tant en tant. No és el primer ou ferrat que fas, per tant, eh? No, no, que va, que va. Molt bé. Sí que anem cuinant, sí. Sí, no malament. Clar que sí. Quin és el teu plat preferit? A l'arròs a la cubana, precisament. Ah, doncs per això he fet bastants ous petits. Li queda fantàstic l'ou. Sí, sí, molt sí, bé, sí. Molt depèn bé, molt si bé. Si vols la llema més crua o no, doncs bueno, tirarem oli o més oli. Com t'agrada a tu, més o menys crua? Normalment una mica torradeta aquí pel voltant i que sí que hi hagi la llema així una mica líquid per sucar una miqueta de pa. Molt bé. Rosa, com ho veus? Jo molt bé. Sí, de moment sí, estàs aquí no controlant. Sí, sí. No, de moment no se'ns ha trencat. No tira gaire oli. També t'agrada cuinar, Rosa? A mi no tant. No tant. No. T'agrada més asseure't a taula i tenir-ho tot a punt, no? Sí. Això li agrada a tothom, em fa l'efecte. Però jo, per mi, per al meu gust... Sí? El traiem? Jo el trauria. Doncs som-hi, tens un plat aquí a la vora. Tenim una mica d'oli. I amb què l'acompanyaries, Eduard? Pues amb l'arròs. Amb l'arròs, exacte. I una bona salsa de tomàquet. I l'arròs amb què l'acompanyaries tu? Jo amb pa, només. Una mica de pa, sucari... A mi m'agrada de sucar, no? Perfecte. Doncs, senyors, moltes gràcies, Eduard, Rosa. Que vagi molt bé. A vosaltres, gràcies. Joieria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.joieriasimma.com. Doncs bé, ara ja hem tret del forn a tots els ingredients a través dels quals farem el romesco. Han passat uns 10-15 minutets, més o menys, sí. I ara ja tenim tots els tomàquets, la nyora, l'ametlla, l'avellana i em deixo, bueno, i el gotet d'oli, el gran d'all, molt bé. Sí. Doncs què hem de fer ara? Bé, aleshores nosaltres agafem un pot, túmics, sí? Una miqueta alt i aleshores comencem, traiem la pell del tomàquet. Molt bé. Val? I tirem el tomàquet a dins. I hem dit abans, Marta, que més o menys quan veiem que el tomàquet està cuit és quan queda amb aquesta textura, sí, no? Sí, queda aquesta textura així tubeta, sí. Com caramelitzat, molt perquè s'ha escalivat. Molt bé. Al fer-li aquells foradets que hem fet perquè sí. Fa que es desenganxi més bé la pell. Molt bé, i si ens veia per pelar-ho ara. Exacte. Molt bé. I ja tenim els tomàquets pelats. Si cau algo de pell no passa res. No passa res. Val? Per exemple, aquests perquè grossos, després, mal. Després agafarem, tot barrejat. Agafarem una cullereta. Sí? Anem recollint, diguéssim, tot el que hem escalivat, els alls, va? Molt bé. Les ametlles, les avellanes. Les ametlles, les avellanes. I deixarem només l'oli que ja que està fred, aquí. Molt bé. Molt important això, deixar-ho refredar, sí, eh? Sí, sobretot. Com hem dit abans. Primera, perquè no ho podríem manipular. Clar, i segona, exacte. Perquè l'oli calent es tallaria en seguida. Clar. És que no podríem lligar-ho. Molt bé. Val? Aleshores ja tenim això i passem a agafar el túrmix. Molt bé. I triturarem tot això sense posar l'oli. Bé, Marta, com que això fa molt de soroll, si vols ara anem a veure quin és el consell que ens dona el Marià Rosàs, de Bodega Rosàs, per saber quin vi pot casar millor amb aquest rap amb salsa de romesco calent. Molt bé, avui per acompanyar aquest fantàstic rap amb aquesta salsa de romesco hem buscat un vi doncs, que realment ens pugui equilibrar tant el rap com el romesco. Pensem doncs, que el romesco és una salseta tirant cap a amb cos, estructura i una miqueta potent. Per tant, hem buscat, si per defecte el que haguéssim fet hagués estat segurament posar un vi blanc,
per compensar amb el rap. Ara ens n'hem passat cap a un vi rosat, doncs una miqueta per compensar aquest punt de romesco. I us hem portat doncs el vi rosat de Jove Camps, en aquest cas l'Aurora. Aurora, bueno, com bé sabeu, és, no? És aquell que vindria a ser el to del vi rosat, és aquell moment en què el sol surt, no? Pel matí primera hora i ens dona aquella tonalitat, doncs així com a pell de ceba, així un rosat molt trencat. Una miqueta el nom del vi neix d'aquí, no? D'aquest to rosat que es pot veure quan, a les vinyes quan surt el sol a primera hora del matí. Què trobem amb ell? Bé, primer de tot el seu cupatge, és un cupatge doncs una miqueta diferent. Trobem Pinot Noir, val? Que és una varietat complicada de cultivar aquí al Penedès. Trobem el Xarel·lo, la varietat per excel·lència en aquesta zona, i la gràcia també que trobem aquí és que té una miqueta de Syrah. Val? Aquest punt doncs, espaciat, el Syrah sempre ens aporta una miqueta també més d'estructura, una miqueta més de cos, i que per tant, tot i que el Syrah és una proporció relativament baixa, ens aporta en definitiva un vi rosat molt refrescant, val? Amb una intensitat no molt alta en quant a dolços, val? No és un vi, és més aviat sec, no trobarem una cosa dolça, empalagosa, sinó és més aviat sec, i on trobarem, sí, notes doncs, de fruita vermella molt lleugera, val? I que en definitiva doncs, està a cavall, no? És un rosat que està a cavall entre un rosat tradicional, val? I un vi blanc. Per tant, jo crec que és un equilibri relativament interessant pel plat que ens toca avui. Molt bé, fins aquí la recomanació d'avui. Espero que disfruteu moltíssim del rap i del vi rosat que us hem presentat avui, l'Aurora. Com sempre, salut! Marta, ja tenim el romesco fet. Sí. Fa una pinta espectacular, eh? Un color fantàstic t'ha quedat. Molt bé, i ara és moment d'emplatar-ho ja. Molt bé. D'emplatar-ho per poder-ho posar al forn, evidentment, que encara queda l'última cocció. Som-hi. Agafem la plata del forn. Molt bé. Puntem la base de la plata amb romesco. Molt bé. Una lleugera capa, eh? Hem de posar. Sí, però que no falti, eh? Perquè és molt bo. Val. Queda boníssim, que no s'enganxi, una miqueta gruixudet per tal que s'escalfi, però no s'enganxi el rap amb el romesco. I el romesco podem posar-lo directament a sobre de la safata, eh? Sí, no cal que posem... no cal que posem res. Molt bé. Molt bé, i així ho anem escampant. Agafem el rap, que l'anem posant. El rap que recordem abans l'hem marcat, no? Sí. Enfarinat, marcat una mica, i no l'hem cuit del tot perquè ara acabarà de coure's al forn. Molt bé. Hem posat el forn a uns 180 graus, Marta, més o menys. Molt bé, va, no? Molt bé, sí, perquè simplement tot el que estem posant ja està fet. Molt bé. L'únic que s'ha de fer és agafar escalfor i el que t'he dit, canviarà el coloret, diguéssim, d'aquest romesco. Molt bé. Acabem de posar el rap. Recordem també que l'hem de comprar amb l'os, hem de dir a la nostra peixatera. Sobretot compreu-lo amb l'os, perquè el rap amb l'os és molt més malós. Molt bé. Bé, ara ja hem acabat. Ara posem una miqueta de romesco per damunt. Molt bé, l'última capa. L'última capa. I això farà com una miqueta de... com un mousse, saps? Perquè el portar l'ou i l'escalfor queda com una miqueta un mousse. Fantàstic, eh? Tinc unes ganes de provar-ho ja. Està molt bo, eh? Segur que t'ha quedat fantàstic. Molt bé. Aleshores, a la mateixa vegada agafem l'arròs que hem bullit. Per fer la decoració. I fem la decoració. Molt bé. Normalment, com que anirà dos tallets de rap amb un matonet d'arròs, o el que la persona vulgui posar-hi, és igual. Molt bé. Jo en aquest cas hi faig arròs de colors. Si aquí són per 5 comensals. Molt bé. I així estèticament també et queda la mar de bé. Dic estèticament també et queda molt bé. Exacte. Fantàstic. Molt bé. Posarem el tercer. Fantàstic. Val. I ara el toc final. El toc final és que ha de quedar, diguéssim, el rap i a la mateixa vegada queda el romesco per damunt de l'arròs del mateix color. Si és molt senzill aquest plat, simplement que tots els ingredients que hi ha són bons, llavors... està boníssim. La matèria prima és el més important, eh? És molt important, sí. I tant. Un bon rap, l'arròs que estigui suelto, no que sigui passat. Un peix fresc, que això no ho hem dit en tot el programa, que és essencial.
y en el condis de coll favà hay un peix muy bo. Ya usaban. Poden anar-lo a buscar i la Marta els hi servirà fantàsticament bé. Clar que sí. I ara ens faltaven les mongetes, no? Les mongetes és per quan nosaltres ja anem a muntar el plat. Molt bé. És a dir, aquesta mongeta està prèviament bullida amb bastanta sal per tal que quedi aquest color verdós. Molt bé. I està al dente, allò que no està tan cuit. I serà el moment d'emplatar-ho, doncs, ja. I aleshores, simplement està passada amb una miqueta a la paella, amb mantega i pebre, i després ja està. Molt bé. I llavors guarnirem el plat. Fantàstic. Doncs anem a posar el forn, Marta. Molt bé. I ens has de comentar quanta estona, més o menys, hem de tenir aquest rap amb la salsa de romesco. Ara posem el rap al forn. Sí. I uns 6 o 7 minuts. Uns 6 o 7 minuts. Anirem vigilant que no es cremi. Perquè si es passa i es crema, llavors ja té un regust diferent. Clar, per tant, molt atents al punt de cocció idoni. El punt de cocció del forn és molt important. Molt bé. I abans d'acabar, Marta, ens expliques breument, ens tornes a recordar quins ingredients hem fet servir? Sí, bueno, tenim el rap, que és el principal. Sí. Llavors, per fer el romesco tenim el tomàquet, la nyora, el pa fregit, l'ou, els alls, l'avellana, l'ametlla i l'oli d'oliva. Molt bé. I la mica de farina, no?, per enfarinar també el rap. Perquè quedi aquella miqueta de crosta, sal i pebre i ja està, res més. Molt bé. Ah, i vinagre pel romesco per tirar-lo al final, però aquell puntet que hem dit que no ens passem, perquè si no llavors ja no està tan bo. Fantàstic. Doncs bé, hem repassat aquests ingredients. Anem a veure si ja ho tenim a punt, aquest rap, Marta. Sí. Com ho veus? Perfecte. Ja ho tenim fet, això. Ha quedat un color molt maco i al punt. Jo et tanco el forn, no pateixis. Gràcies. Molt bé. I a punt ja per emplatar-ho, eh? Ja ens ha fet aquesta mena de crosteta, no? La crosteta que us deia. Molt bé. I que canvi una miqueta de color. Perfecte. I queda el rap molt amorosit. Fantàstic. Doncs anirem a emplatar-ho ja. Aquest rap amb romesco calent. El rap amb romesco calent, molt bé. Molt bé. A més a més, recordem que aquesta crosteta, no?, l'hem feta gràcies que hem posat ou al romesco. Molt bé, fa bona oloreta, eh? Molt. I a més, tot el que hi ha és natural, vull dir que és un plat boníssim. Tot el que li hem posat és bo, sí, que diu la meva àvia. És bo. Ah, exactament. Molt bé. I ara per... A vegades el matonet d'arròs pot ser que es desfagi una miqueta, però no passa res. Però no passa res. Perquè queda boníssim. Tenim tota la salseta per sobre, que queda gratinadet. Molt bé. I aleshores passem a posar les mongetes. Molt bé, per acabar-ho. Per acabar. Que donarà aquest toc de color. Que estan saltejades amb sal i pebre. Molt bé. I dona un toc de color al plat. Fantàstic, Marta. Doncs mireu, netejarem una mica el plat. Netejarem el plat. Clar que sí. Perquè les presentacions són molt importants. Molt bé. I quan es presenta un plat ha d'estar ben net. Clar que sí. Doncs ja el tenim aquí, aquest rap. Doncs, rap al romesco calent. Molt bé. El posem aquí, que així ens ensenyarem als nostres espectadors. Molt bé. I ara l'anirem a tastar, Marta? Molt bé. Doncs bé, nosaltres ja recte final d'aquest Cuina de Prop amb la Marta Pujol, l'encarregada de la peixateria del Condis de Coll Favà, que ens ha fet aquest magnífic rap al romesco calent. Sí. Marta, t'ho has passat bé? Molt bé. Tornaràs, això vol dir? Les vegades que vulgueu, perquè vull passar molt bé. A fer-nos peix, eh? Això sí. Sí, perquè la carn ho tinc més malament, però el peix sí. Molt bé. Ho provem, doncs, a veure què et sembla, a veure com t'ha quedat aquest rap amb aquesta crosteta de romesco. I a més amb aquest acompanyament també que fa molt de goig. Molt bo, Marta? T'ha agradat? Molt. No té molt gust de vinagre, oi? Molt bo, molt bo, el punt just. Senyors, moltes gràcies també per ser aquí. Animin-se a fer aquest rap que ens ha ensenyat avui la Marta i moltes gràcies per acompanyar-nos, Marta. Molt bé, gràcies a vosaltres. A reveure, adeu-siau. Adeu. Saps què fer, mà? Oh, jo no sabia on t'aixam. Per no tancar la taula, Juli, no m'ho foto. Molt bé. Vinga. Sí, noi, sí, tu, tranquil. No passa res. Quan tu vas, jo i a mi. No passa res. Sí. I ara ja et dono pas, no pateixis. Pas a què? Bueno, no, que ja et comentaré a veure què hem d'anar fent. Ara ja la que...
Sí. Sí. Tu ara, no em deixis, eh? No, perquè llavors no jo em quedo tallada i llavors sí que no veig res. No pateixis. Vinga. Ah! Vinga. Doncs mireu, ja ho hem vist, però tornem-hi. Busquem el ganivet de punxa, que no el trobarem. Vinga, tallem, doncs, eh? Bueno, hem aguantat molt, eh, Marta? Hem aguantat molt. I a més ha sigut culpa meva, eh? És que no puc clavar. Mira, és igual, té. No és igual. Ostres, que no n'hi ha cap, eh? És fort, això. No hi ha ganivet, forquilla també queda bé. La qüestió és punxar. Què més dona?